Amics i amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició, Cafetera Express, avui divendres, formato que ja coneixen, rapidet, els temes damunt de la taula, i anem a analitzar-los ja en els nostres convidats en el dia d'avui. Bé, la meva esquerra, la dreta de les seues cases, don Miguel Pérez, periodista, bona nit, bon cap de setmana, i ja veurem què és el que passa, perquè demà tenim mantecao, helao, i agua limón, que diria algú, el pleno extraordinari. Sí, evidentment, bona nit, i demà és Sant Antoni Abat, l'únic sant que té un regidor complet, Toni Abat. Correcte, i molts porrats, pràcticament tots, a la glòria venida d'esta criatura. I patró dels animalets, ja veurem demà com va el dia. Doncs patró de moltíssimes persones. Bé, doncs coneguem a la nostra convidada en el dia d'avui, l'analista que avui ens ajudarà i lògicament ens obrirà la ment i la llum en tots els temes que anem a tractar. Anna Penal, la coordinadora general d'empleo de l'Ajuntament de Gandia. Bona nit. Bona nit, moltes gràcies. Benvinguda i enhorabona. Moltes gràcies. Perquè els números, els datos de desembre són, no m'atreveria a dir espectaculars, però són molt, molt, molt bonics. Ja tinc en compte. La veritat és que sí, jo crec que són uns datos que són fruit del treball que està duent-se a cabo. Bé, doncs comencem amb el primer tema, tema de les subvencions, un tema recent, un tema crec que molt novedós, perquè fa dos anys l'alcalde de la ciutat va prometre que avançaria les subvencions en el mes de gener a les entitats esportives. Eixa paraula s'ha fet més gran si cap, i a partir d'ara, senyor Pérez, a partir d'ara repeteix que en el mes de gener ja no sols seran les entitats esportives, les benèfiques i les culturals, les que rebran aquests diners per a poder tranquil·lament afrontar la temporada, l'any, el curs, etc. Sí, és el que comentàvem en altres espais. Les coses ben fetes estan ben fetes. I ahir tires a faltar que la gent diga, molt bé, en aquest cas, el poder tu planificar-te l'any com a entitat esportiva i saber on viatges, com a entitat cultural, saber si pots fer una exposició, com a entitat festera, per poder afrontar el que és la recta final o millor, per exemple, de Falles o de Setmana Santa, això et permet una tranquil·litat que abans no estava. Allò era un rosari d'anar allí a l'Ajuntament a veure quan signa el conveni, ara no pot ser, ara a veure quina partida habilitem, i al final allò era una processó de representants de col·lectius que el que més i que manco reclamava evidentment el seu. Hem passat el 2012, 13 i 14, començant per unes entitats i a la fi vora un centenar varen ser les que esta setmana han signat aquests convenis. I una doble partida, que hem pogut conèixer de primera mà el que pensen, el que diuen, de fet més d'algun, quan va anar a la taula a signar al Saló Plenaris, li feia un escoltet a l'alcalde, és a dir, una demanda, un agraïment, el que fora. El més graciós, per exemple, el de la banda de música, que era l'últim que va signar, Emilio Espíritu va treure el telèfon i va dir, tot pagat. Si va fer un poc d'humor a un acte solemne i que en aquest cas permet també veure-li les cares a aquesta gent que està treballant per la ciutat, per la vertebració de la ciutat i dels seus habitants, que estan darrere de clubs que potser no tenen aquesta importància o aquesta potència per estar als mitjans de comunicació i que també fan ciutat, i aleshores vam poder compartir tant les entitats esportives com socials, culturals, benèfiques, en fi, un acte que, com va dir l'alcalde, s'hauria de mantenir vinga qui vinga. En aquest cas, Anna, traure un milió i mig d'euros, es diu pront, en la que està caient, i es pensa que algo realment a tindre en compte. Yo pienso que sí, y pienso también que hay una cosa muy importante, y es que da la impresión a veces, oyendo a gente hablar, que parece que el Partido Popular llegaba gobernando en la ciudad de Gandía ni se sabe los años. O sea, nosotros llevamos una legislatura que está cercana de acabar, por lo tanto este es nuestro cuarto año. No hace falta que yo recuerde la situación en la que se encontraba el ayuntamiento, por tanto poder reconducir la situación del ayuntamiento y poder tener una estabilidad presupuestaria que permita en el mes de enero, al arranque del año y con los problemas más políticos que de otro tipo que ha generado la aprobación de los presupuestos y el día a día de lo que es la administración en el ayuntamiento de Gandía, poder firmar todos estos convenios con todas estas asociaciones que, como muy bien señalabais, son el tejido que mueve la ciudad de Gandía, pienso que es muy importante y pienso que es una obra de gestión empresarial aplicada a la política municipal, de poder destinar toda esta cantidad de dinero a estas asociaciones para que puedan planificar sus proyectos y para que no estén con esa nerviosidad en el cuerpo, con ese qué será de nosotros, con ese qué será de estos proyectos o con ese qué será de esta gente a la que ayudamos. Quiero recordar que la mayoría de colectivos
igual que las entidades culturales, pero la mayoría de colectivos sociales atienden directamente a ciudadanos de nuestra ciudad que tienen problemas de diversa índole, y pienso que esa tranquilidad es lo mínimo que se merecen, y pienso que, como muy bien señalabais, esto es algo que debería institucionalizarse, pase lo que pase. Porque en este caso, una pequeña cuestión, Ana, no hay que olvidar que esto de electoralista no tiene absolutamente nada, simplemente es algo real, que se ha podido, se ha hecho con el esfuerzo de todos, porque no olvidemos que es dinero público. El problema es que, aunque no queramos verlo, estamos a escasos meses de elecciones. Algunos solo ya piensan en esto, pero el Partido Popular se encuentra en el gobierno y tiene que seguir gestionando la ciudad. Si fuera el primer año que lo hacemos y nos lo hubiéramos sacado de la manga, pues podría pensar que algunos lo pensaran. Pero esto ha sido un trabajo de planificación año tras año. El primer año nos fue imposible, fue matemáticamente imposible por la situación, pero después, al reconducir la recaudación a través de diputación, lo que nos ha dado una solvencia y lo que nos ha dado una seguridad presupuestaria, pues nos permite planificar y poder anticipar pagos como estamos haciendo. Cambien de tema, señor Pérez, porque anem a dir una cifra que en el mes de diciembre es genial, 487, y no es la pedrea ni el reintegro de la lotería, son les persones que han trobat empleo en este mes, en un mes que, ves de veres, no és dels pitjors, però tampoc és dels millors. No, evidentment és un altre dato important que reflexa el que és la política que està donant-se a cap a la ciutat de Gandia. Cert és que les entitats municipals no poden i no són les responsables directes del paro, de l'atur, però també és cert que en el granet d'arena que va portant, doncs va fent que vagi manejant-se diversos sectors. Hi ha que tenir clar que qui crea empleo és l'empresa privada. Per tant, tota aquella gent que moltes vegades va en contra de o va posa en qüestió tot allò que es fa amb contrats privats o amb grans projectes o amb coses que poden donar feina a la gent de la ciutat de Gandia, ja que tindré un poquet de respecte, perquè per això és el camí que du a aquestes xifres. Això no és de la nit al matí. Cert és que moltes vegades, pues, en la temporada estival, temporada de Reis, pugen i baixen moltes xifres, però això denota que Gandia està treballant, és un dato positiu, i eixa és la línia. És a dir, senyores, s'ha fet bé, entre tots hem pogut portar el tema avant, continuem per aquesta línia, no al contrari. És que ara és electoralista o és triomfalista, ara el mes que ve baixarà, però ja estàs preocupat, no? Hi ha que llaurar per aquest camí. I en definitiva, benvingudes siguin aquestes xifres i des d'esta part donar una bona a Ana Penalba per aquesta tasca que es fa allí en l'Ajuntament. Pues ara parlarem amb Ana Penalba, que és l'especialista, és una de les forjadores de que això es doni, és una lluita constant, a més, ho dic com a sabedor de primera mà de lo que està fent, però abans que parli Ana, anem a sentir què és el que deia l'alcalde de la ciutat al respecte. Sí, bueno, la veritat que notícies magnífiques. Notícies magnífiques, 487 parats menys en Gandia. O sea, però que n'hi ha de deixar-ho molt clar. O sea, hem superat la mitja d'Espanya, que estava en el 1.2, i la mitja de la Comunitat Valenciana en el 2.2, en un 5.5. O sea, hem multiplicat per 5 la d'Espanya i per 2.5 la de la Comunitat Valenciana. Per tant, és una pujada real. I damunt, comparat amb altres ciutats, com Gandia, de més de 75.000 habitants de costa, en les demés ha pujat el paro i en Gandia ha baixat. Per tant, és el millor regal de Reis que podien tindre, i des d'ací felicitar a tota Gandia, felicitar a tota la gent que forma part de l'Ajuntament, d'este govern, perquè han sigut capaços de donar els millors dades que s'han donat mai en Gandia. Bé, Anna, paraules que reflexen la satisfacció, i una satisfacció de la qual part de culpa la té vostè. Bueno, jo no sé si tinc part de culpa o no, però la veritat és que estem satisfets en els resultats que hem obtès en la ciutat de Gandia. Estem en un 5,2 respecte al mes anterior i també tenim una interanual molt positiva. Per tant, creguem que l'esforç que des de l'Ajuntament està fent-se, quan terminem aquesta legislatura, seran ja més de 10 milions directament invertits en ocupació en aquesta ciutat, i això té que reflexar-se d'alguna manera. No obstant, com senyalàvem, és cert que no és l'Ajuntament el que té que tirar del motor de la ciutat i que té que ser la inversió privada. Però per a que vinga inversió privada,
els inversors han de sentir una certa tranquil·litat en el puesto on van a invertir, perquè si no, no tenen que vindre. Confiança. Confiança, correcte. Tindre confiança. I estem constatant des del Departament de Promoció Econòmica i també des del Departament de la Càmera de Comerç, on assessorem projectes empresarials, que són molts els empresaris que estan tenint confiança en la ciutat de Gandia i en el govern de Gandia i estan invertint en la ciutat de Gandia i estan muntant-se negocis nous en la ciutat de Gandia. Per això a mi m'agradaria que l'oposició fos responsable quan analitza les dades. Jo entenc que no sempre s'ha d'alegrar el mateix que podem alegrar-nos nosaltres, però a mi el que m'agradaria és que, encara que no s'alegre, per lo menos que no tire per terra el nom de Gandia, perquè tirant per terra el nom de Gandia, volent tirar per terra el nom de l'alcalde, que és l'única seva obsessió, el que fan és crear un clima d'absoluta falta de confiança en l'inversor. Per tant, estan tirant-se a la ciutadania i a les persones que estan buscant una oportunitat en contra d'ells. Jo crec que això deberien de reflexionar-ho i continuï dient, com sempre dic, que queda molt camí per fer, que estem preparant el terreny per a poder ser els primers en eixir de la crisi. Crec que estem aconseguint-ho i crec que continuarem donant dades positives i crec que continuarem creant aquest clima de confiança per a que molts inversors, ja siguin xicotets inversors o grans inversors, com és el cas del parc aquàtic, o sigui, qualsevol gran inversor, com és el cas del parc aquàtic que ha pogut trobar l'alcalde de Gandia per a la ciutat de Gandia, n'hi ha que anar on faci falta, n'hi ha que portar els diners d'on faci falta i n'hi ha que crear treball, il·lusió i inversió en la ciutat de Gandia. I aquesta confiança pot arribar, per exemple, en aquesta proposta que vol fer el govern de reduir l'IBI el 50% a les empreses que creen empleo? Per supost, és que aquesta és una medida més i com aquesta medida n'hi ha moltes altres medides que estudiem i debatim en el Consell Econòmic i Social i que aporten tota la resta d'entitats de la ciutat, ja siguin sindicats o entitats empresarials, i jo penso que aquesta és una medida, n'hi ha altres medides i totes aquestes medides són positives per a que les empreses s'instal·len en la ciutat de Gandia i vulguin treballar en la ciutat de Gandia i vulguin contratar a gent de la ciutat de Gandia. Per tant, nosaltres anem a seguir en aquesta línia, anem a seguir en l'hora empleo, anem a seguir fent la nostra roda de premsa de les dades de l'atur, siguin bones o siguin roïns, com fem sempre, i anem a continuar donant la cara i treballant per la ciutat de Gandia. Dit això, és moment de canviar de tema. En aquest cas, senyor Pérez, anem a parlar del SAC, Servici d'Atenció al Ciutadà, perquè hi ha algunes persones que ho tenen un poc mal entès. Algunes volen confondre en el servei que hi havia abans. Altres pensen que és un servici que, bueno, és d'ajuda, per dir-ho d'alguna manera, i inclús que es podria arribar a fer el que fa la policia. Anem a deixar-ho clar. És un servici preventiu. No és ni molt menys el que teníem abans i és una cosa molt novedosa importar, tot siga dit, però benvinguda perquè la idea és bona, de Sud-amèrica. Sí, en aquest cas és un servei d'atenció al ciutadà. Atenció i ciutadania. Res de seguretat, ni policia, ni res de lo que tinga que veure en aquest aspecte. Que per això estan els cossos i forces de seguretat de l'Estat i també la policia local. En aquest cas és un servei novedós perquè permet apropar al ciutadà aquesta forma de cridar i tindre un cotxe destinat a una zona, poder fer tasques d'acompanyament, tasques informatives, està monitoritzat des de la central de la policia local, se sap en cada moment el vehicle on està, quin servei està realitzant i si és un servei, evidentment, de major urgència, està el 112, està la policia local, el 092, i immediatament es desplacen les patrulles que calguin. Però es tracta també d'acompanyar, per exemple, a una persona major. Això qui ho fa avui en dia? En la pèrdua de valors, per exemple, que n'hi ha a la societat? Pues molt poca gent. Qui té, per exemple, quan tanca un comerç i potser resulta que porta la recaptació en el bolso? Doncs també hi ha vegades aquests moments puntuals on hem vist que és complicat barrejar seguretat i inseguretat ciutadana. En aquest cas, Gandia és una ciutat segura i és una aposta més de l'alcalde de Gandia, Arturo Torró, per tal que la ciutadania se senta segura. També hi ha que dir que l'ING, l'informador nocturn de Gandia, aquells projectes que similars o han volgut pareixer-se en què van començar en altres legislatures, doncs això és millor perfilat i tenint les idees clares. Perquè, a banda que els vehicles funcionen de 11 de la nit fins a les 6 de la matinada, recordem que al llarg del dia continua el servei d'atenció ciutadana. L'hem vist en la platja de Gandia,
l'hem vist en sonòmetres, l'hem vist de mediadors, l'hem vist passejant per els carrers estos mesos fent rondes nocturnes, és a dir, és apropar la figura del sereno al ciutadà. Anem a parlar de números, en la gent que entén de números, Anna, en este cas li toca a vostè. Anem a dir el número 7, el número 24 i el número 11. 7 són els cotxes, Anna, que estaran rodant per tota Gandia, per barris, per districtes, sense parar, per dir-ho d'alguna forma. 24 són les hores que aquest servici funciona, encara que es puguem centrar més per la nit, però que hem vist pel matí també que gent està, en aquest cas, ajudant a la gent. I 11 són les persones que han trobat empleo gràcies a això. Sí, el servicio es un servicio que conozco de cerca porque, como muy bien usted dice, las personas que trabajan son personas que lo hacen a través del plan de empleo. 11 son las personas que van a conducir los coches, pero muchos más son las personas que van a trabajar de SAC y van a acompañar a estos conductores. Esto simplemente es el servicio va creciendo. Este servicio empezó hace ya 2 años en la playa de Gandía, una playa que presentaba muchos problemas cuando nosotros accedimos a algo. Gobierno, muchos problemas de convivencia que venían generados de épocas anteriores y que nosotros hemos tratado de solucionar a la mayor brevedad posible y creo que se ha conseguido. Este es un servicio que se presta con gente que se encuentra en situación de desempleo a través del plan de empleo y que se pone en muchos parques de la ciudad, en muchas calles de la ciudad y a todas las horas, en la playa, en Gandía, en primera línea. La gente yo creo que ya lo tiene interiorizado, ya los ve en la Plaza del Prado, los ve por los diferentes distritos, por lo tanto es un algo más. Es un algo más para llegar a más gente, es decir, va a seguir contando el servicio de SAC, vamos a seguir viendo SACs a pie de calle y a pie de los parques, pero además vamos a tener estos coches eléctricos, unos coches totalmente ecológicos, para poder dar ese servicio a las personas mayores o a cualquier persona que lo necesite. Por lo tanto, es un servicio de prevención que, como no podría ser de otra manera, está en total coordinación con la policía local y que es un servicio que da mayor seguridad a los ciudadanos de Gandía, que da un servicio a las personas mayores, a las personas que viven solas, a las personas que pueden tener un accidente en un momento dado en cualquier punto, a las personas que vuelven tarde hacia su casa. Por lo tanto, pienso que es un servicio que viene a completar los servicios de los ciudadanos de Gandía y que creo que va a tener muy buenos resultados, que la gente que está trabajando a través del plan de empleo, aunque sea gente del plan de empleo, es gente excesivamente preparada, gente que cumple todos los requisitos para conducir este vehículo, que tiene además un curso de primeros auxilios, que tiene el carnet de BTP y por lo tanto es gente muy preparada, muy responsable y que está a la atención del ciudadano de Gandía. Pues nos quedem en dos matisos. La paraula clau és el SAC, que és un servici de prevenció. I rapidíssimament, Miguel, algo que sí que podem valorar molt positivament és que en l'informe anual del Defensor del Ciutadà de Gandia el número de queixes i de denúncies sobre el soroll s'ha reduït substancialment. Sí, evidentment, hi ha que tirar-li mà a aquest problema. I no és un problema d'un any ni de dos, sinó ve arrastrat. I aleshores, quan la gent té clar que tu atajes el problema d'una forma concreta i directa, el que no, ho veiem ara. Quantes manifestacions n'hi ha pel soroll? No cap, quan sempre se fan el mes d'agost per primera línia de la platja de Gandia. Aleshores, de nota què? Perquè ara ja no li preocupa a ningú de la ciutat el soroll que es fa, no? Al contrari, els ciutadans tenen clar que han de conviure i que en aquest cas el soroll pues, no pot estar ahí. I ja que tindré clar que les mesures que s'han pres porten estos fruits, a que la gent puga dir, mire, al veí, al camió de la basura, al cotxe que passa, a la moto que porto a l'escapi lliure, avui per avui està actuant-se d'una manera directa i això és el que fa que d'aquesta forma arribem a aquest punt. Canviem de tema, senyora Penalba, perquè particularment jo li faig la pregunta a vostè quan té que comprar xoguets per a seus fills, a on aniria? A Casa Pastor o a una empresa que té una R al revés, que està fora de Gandia? Bueno, evidentment jo sempre intento anar al comerç de la ciutat de Gandia i crec que és el que deberien fer tots els ciutadans de Gandia. I Casa Pastor és un referent, com són altres comerços, com són altres comerços de la ciutat de Gandia. I jo crec que tots devem apostar perquè el comerç de Gandia siga un referent i continuï sent, perquè és capital de comarca, perquè té una tradició i perquè estem en temps molt difícils i n'hi ha que ajudar a que la economia de la ciutat de Gandia, i jo no podria fer-ho d'una altra forma, pues, continuï avançant. I en este cas, què pensa? Que el Partit Socialista es jacte d'haver-se ahorrat
no sé si 100, 200, 300, 400 euros, per a comprar els mobles de la Casa de les Idees o de la seu de les Idees fora de la nostra ciutat. En quina cara poden entrar a una casa de mobles i dir, tens que votar-me? Bueno, yo creo que este es un tema donde alguien aquí ha patinado. Evidentemente, como el refranero es muy sabio, la mujer del César no solo debe ser honesta, sino que además debe parecerlo. Entonces, yo creo que la señora Diana Morán, como responsable de los socialistas de Gandía, no ha sido honesta al comprar los muebles para su sede electoral, para su partido, en una casa que esté fuera de Gandía, exacto. Correcto. Porque cuando ellos están apostando o están diciendo que apuestan por el comercio de la ciudad de Gandía o por la economía de la ciudad de Gandía, este hecho no tiene justificación ninguna, puesto que por precio podrían haber encontrado una amplia gama de precios y una amplia gama de tiendas de muebles en la ciudad de Gandía. Por lo tanto, yo creo que por precio no ha sido, simplemente habrá sido por capricho. Yo pienso que ella, como persona individual y para decorar su casa, puede hacer lo que quiera. Pero como responsable política y como candidata a la alcaldía de Gandía, creo que es una razón de ética y también de estética, y creo que es un problema de responsabilidad. Y ella, que por ejemplo peleó muchísimo defendiendo una moción sobre las peluquerías en un pleno, pues porque por el IVA, todos lo recordamos, porque es una moción que la verdad suscitó bastantes comentarios, pues creo que por el mismo sistema, cada vez que ella visite un comercio, ahora que sale a visitar a los comercios, pues cuando entre en un comercio de muebles, como usted decía, pues no sé qué cara le va a poner al que está vendiendo sillas y mesas, no sé qué explicación le va a dar, porque es que no tiene ninguna explicación, porque por precio y calidad los podría haber encontrado perfectamente. Pues cambien de tema y entrem en una bona notícia, perquè crec que no paga la pena més, senyor Pérez, parlar de, bueno, de algo que realment pense ha patinat el Partit Socialista o la persona que vaig a dir que anem... Jo no crec que hagin patinat, és tornar als orígens. És a dir, ha fet el que s'ha fet tota la vida. I la culpa no la té Diana Morán, sinó que la van ensenyar. Perquè anem a veure, qui va instaurar els centres comercials al voltant de la ciutat i no va mirar pel comerç del centre històric i dels districtes? S'han preocupat alguna vegada pel comerç de Beniopo, pel de Benipiscar o pel de República Argentina? O pel Grau? No. Aleshores, ha tornat als orígens. És a dir, inundem Gandia de centres comercials i el menut comerç ja... Pues, pero a mí me gustaría señalar una cosa que yo creo que está también ahí y que tampoco le he oído. O sea, a mí me parece perfecto que abran ahora una sede en el Paseo Germanías, pero yo creo recordar, y todos los que nos están escuchando lo saben, que el Partido Socialista tiene una sede histórica, la Casa del Poble, con lo cual es una segunda sede. Yo pienso que no están los tiempos para tanto gasto, por mucho que quieran hacer crítica de austeridad y de transparencia. Entonces pienso que entran tirando la casa por la ventana, y si eso es lo que hacen en su propio partido, y es lo que han hecho siempre en el ayuntamiento. Ana, o sea, a 835 euros, donde está en la milla de oro de Gandía, y yo cierro la calle Batxola, no me lo pienso. Ya, pero es que, bueno, no sé, o sea, yo creo que es duplicar gastos, o sea, y si es un espacio para las ideas, me parece perfecto. Creo que lo podrían haber hecho exactamente igual en la otra sede, pero bueno, cada uno con su dinero hace lo que quiere, y el Partido Socialista ha decidido esto. Pues una de las ideas que yo aportaría a ese espacio de las ideas es que se invierta en el comercio de la ciudad de Gandía, porque es el que está soportando a las personas que trabajan y a las personas que, si no trabajan porque esa tienda o ese negocio no tiene buenos resultados, van a ir a las listas del paro. Pues hem dit anteriorment, canviem de tema, i en tots els respectes, per als meus amics de Nazaret, el que està fent ara el Partit Socialista és viure en Nazaret pràcticament 3 anys i després estiuar en Marbella, en primera línia al costat de Casogui, si és que encara viu la criatura. Nazaret, esta. No, Santana. Dona, jo sempre he dit Nazaret, perquè soc de la vella guàrdia, per més Nazaret, i no canviarem el nom. Ara anem a sentir una fantàstica notícia, i sobretot per als més incrèduls, perquè en paraules de Guillermo Barber, veuran com està treballant-se per part del govern, en aquest cas per a que els proveedors, eixa gent, pobreta meua, de vegades tan matxacada per les circumstàncies adquirides des de tiempos immemoriales, està passant. I ara, eixa angoixa és molt menor. Eixes paraules són les que diuen el senyor Guillermo Barber, el regidor de Hacienda, que després analitzarem. Se ha dado cuenta de un informe el interventor en el que se dice el periodo medio de pago del Ayuntamiento de Gandía. Un periodo medio de pago que a fecha de hoy está situado en 82 días.
82 días muy lejos de los 195 días a los que estaba situado el gobierno cuando este ayuntamiento estaba gobernado por el Partido Socialista. Por lo tanto, es un dato revelador, entre otras cuestiones que hemos tratado en la Junta de Gobierno, pero es un dato revelador de la gestión que se está realizando y del buen funcionamiento y de la dirección a la que, hemos sometido este ayuntamiento y que esperemos que vaya mejorando día a día. Recibimos una herencia y, como he dicho, donde el periodo medio de pago por parte del Partido Socialista eran 195,68 días y nosotros, a fecha de hoy, lo hemos situado en 82 días. Noticias como esta, Ana, muchas veces nos hablan a las claras de que la mitad es mucho más, y este es un caso evidente. Pero esto es un ejemplo exactamente igual que el de antes, que hablábamos de las asociaciones, y la gente, hay cosas que dicen, no, es que está cansado de oír siempre lo mismo, pero es verdad. O sea, nosotros entramos y había una situación económica y estamos intentando mejorarla, y llegaremos al final de la legislatura habiendo mejorado ese desastre, que aunque otros digan, no, es que ya está bien de tanta herencia, pero es que la herencia la vamos a tener nosotros, los que vengan o los que continúen o nuestros hijos, porque el desastre que se ha hecho aquí en la época socialista es inabarcable en una legislatura de buen dos o buen tres. Por lo tanto, empezamos con un periodo medio de 195 días en el año 2011 y hemos pasado ahora a 82 días. Pues perfecto, esto que es más que gestión aplicada al Ayuntamiento de Gandia. Perquè en este cas, senyor Pérez, no és el mateix treure la basura tots els dies, que es fas un viatget al contenedor o al lloc de tirar el fem, que tindre una persona el síndrome de Diògenes, que tens que fer 36 o 37 viatges per a buidar el piso. Sí, evidentment, com diu Anna, és la gestió el que prima. Anem a veure, n'hi ha gent que no para i no es cansa de dir que els proveïdors no cobren, que resulta que això està parat, anem a veure. Tenint en compte que antigament, per als neòfits en la matèria, les letres de canvi a 30, 60 i 90, estem en 82 dies, estem dins del termini, com ell que diu, de pagament de lo normal. I així moltes empreses també confiaran en l'Ajuntament de Gandia i podran treballar per a l'Ajuntament de Gandia, que en definitiva també tenen dret, i no només les amigues, per tal que com ja cobraràs, o inflar el preu per tal que aguantar aquests dies de retras en el pagament, que en definitiva veies factures que dius, bueno, si això ho puc comprar per la tercera part, diu, no, però és que li afegí tot el temps que no estaré. Això tampoc pot ser, perquè també afecta les arques públiques. Aleshores, el que es tracta és de continuar en aquesta gestió, en aquest treball, i benvinguda siga aquest pas gran de com es va entrar a com està fent-se ara. Altres governs no poden dir el mateix, el que passa és que tenen a millor, molta millor alcance, millor màrqueting, per tal que la gent se pugui creure. Però això és eficiència i eficàcia. Perquè en aquest cas, Anna, una cosa és tindre credibilitat i una altra cosa és el que està passant avui en l'Ajuntament de Gandia, que és recuperar la credibilitat, que no és el mateix. Exacte, és molt difícil recuperar la credibilitat i recuperar la confiança. Evidentment, si ens dediquem a fer ruedas de premsa dient que los proveedores del ayuntamiento no van a cobrar, que el ayuntamiento está propiamente embargado o en la quiebra, pues nadie va a querer venir a invertir en la ciudad de Gandía y ninguna empresa va a querer trabajar con el Ayuntamiento de Gandía. Por lo tanto, repito, los que hacen estas críticas tan negativas sin ninguna aportación en positivo, lo único que buscan es paralizar la ciudad de Gandía, paralizar la acción de gobierno, y evidentemente no lo están consiguiendo porque las empresas siguen confiando en el Ayuntamiento de Gandía, siguen queriendo trabajar con el Ayuntamiento de Gandía, y de hecho cualquier mesa de contratación a la que se presenta cualquier proyecto, cualquier obra, son muchas las empresas que se presentan, y si la situación fuera tan catastrófica como algunos lo venden, pues evidentemente las empresas no se presentarían. Pues dit això, jo posaria punt i final, perquè el temps s'ha volat com sempre rapidíssimament, amb un refrà, tirant-me del refranero espanyol que tanta sabidoria comporta, i és que diríem, senyor Pérez, obras son amores y no buenas razones. Ara està demostrant-se que les coses es fan, es compleixen i les raons estan quedant en l'oblit. Sí, és la situació en què es porta. En aquest cas, jo sempre pregunto, quin projecte m'ofereixes per a tornar a confiar en tu? Ahí està. Què tinc? Què tindré
o que no tenia. I en aquest cas la gent és molt sàvia i té que veure l'esforç que està fent-se, a on s'ha arribat. I un exemple aquest que apuntava d'aixa confiança, un simple dato, una simple curiositat. Me'n hauran donat en els xiringuitos? Mira la subhasta de xiringuitos, mira el que recapta per xiringuitos i mira com estan els xiringuitos en la platja de Gandia en plena temporada. Ahí tens un botó de mostra. Anna, moltíssimes gràcies. Reiterem l'enhorabona per la tasca que estàs fent. Gràcies. Tu i el teu equip, un equip que sense ell seria impossible. Impossible. Així és. Esperem que tornes pront a la cafetera. Gràcies. Senyor Pérez, moltíssimes gràcies. I a vostès també, com sempre diguem, són els que tenen l'última paraula. Nosaltres es posem, vostès ho comenten i a partir d'ahir deixen. Gràcies, molt bona nit.